El pes del dialecte. Aquell mateix fervor patriòtic local de què parlaven abans va fer que al segle XV els valencians comencessin a designar el català que ells parlaven i escrivien, i era l'època d'Ausiàs Marc, del Tirant, de Jaume Roig, de Corella, amb el nom de llengua valenciana. Tampoc en aquest punt el particularisme no era encara secessionista, per dir-ho així. No hi havia la intenció, hauria estat tan còmica, de proclamar l'existència d'una llengua valenciana enfront d'una llengua catalana. Una frase d'Antoni Canals del 1395 afirma que tradueix un llibre del llatí a la seva vulgada llengua valenciana, ja sia que altres l'haguen tret en llengua catalana. Podria fer-nos creure el contrari, però l'asseveració de Canals és desmentida pel seu propi escrit, redactat en un català absolutament normal i sense cap interferència dialectalitzant. És ben probable que la parla col·loquial dels valencians de l'edat mitjana presentés variants específiques. Eiximenis les exagerava en dir que aquesta terra ha llenguatge compost de diverses llengües que li són entorn, de cadascuna ha retingut so que millor li és. Ha lleixat los purs durs i purs malsonants vocable dels altres. Ha presos los millors. Eiximenis, que s'adreçava als jurats de València en el més pur català de Girona, volia ponderar així, una llagoteria més, la bellesa d'aquella modalitat lingüística urbana. L'afluència de forasters. Un romanent d'aragonesisme pot ser. La freqüentació dels moros que parlaven l'àrab vulgar havia de deixar rastres en el català local. La immigració continuada de gent del Principat, en canvi, n'asseguraria la incorrupció. Valencians són, cal repetir-ho, una bona colla dels millors clàssics medievals de la llengua catalana. I si podem pensar en una punta d'artificiositat en l'idioma literari, els sermons de Sant Vicent Ferrer, en tenim reportacions literals, ens donen una mostra de l'idioma popular i quotidià que era d'una catalanitat total. Però el nom particularista, llengua valenciana, resultava escandalosament imprudent. A partir del 1500, el cultiu literari del català sofreix en terres valencianes un col·lapse gairebé mortal. Els intel·lectuals del país abandonen l'idioma propi i escriuen en castellà. El distanciament polític i l'afluixament de relacions amb el Principat i amb les illes produiran, al llarg del XVI i del XVII, una acceleració en el procés de dialectalització. Els castellanismes infecten la llengua diària i aleshores l'etiqueta de llengua valenciana pren un nou valor. Si en el XV no havia amagat cap propòsit sediciós, ara ja voldrà designar una ramificació regional de l'idioma comú. Con ser la misma que la catalana, escriu Escolano, se ha quedado esta montaraz y malsonante y la valenciana ha pasado a cortesana y gentil. Els valencians creuran això, que la seva modalitat és cortesana i gentil, a diferència de la del Principat, que es quedava en montaraz i malsonante. Amb tot, continuen afirmant que és la misma que la catalana. Per ésser exactes, afirmaven que era la mateixa però una altra. Les diferències dialectals eren massa visibles, ja perquè no fossin un al·licient més del particularisme. Hi havia, és clar, els testimonis literaris anterior al 1500. Per als valencians de la segona meitat del XVI i del XVII, el llenguatge en què eren escrits els resultaven arcaic i fins a un cert punt distint del que ells parlaven. Aquella llengua antiga i remota que tothom reconeixia comuna a la totalitat dels països catalans demanava un altre nom. Van dir-ne llemosí. Era, des d'un punt de vista, un altre avenç de signe disgregador.